Bona tarda, sóc el Miquel Obuntero i no sóc informàtic, però de Linux sé un huevo. Una endivinalla pels que sou linuxeros. Va, us faig una endivinalla doble. M'heu d'endivinar dos sistemes operatius de Linux. Avui és dimarts 2 de desembre i el proper Domingo Linuxero, que serà el 7 de desembre, amb aquest fred que fot aquí de collons, que estic passejant a 5 graus i se m'estan poniendo las largas, collons, doncs presentaré dos sistemes operatius. A veure si l'endivineu. Pista número 1. Un d'aquests dos sistemes, la seva última versió amb l'escriptori KDE, és un sistema operatiu Linux creat aquí, a Espanya, al noroeste de la península, cap a l'esquerra, i espero que algun dia els creadors m'enviïn una miqueta d'embutido del Bierzo, que té que estar ja t'hauríeu de saber per allà què se cuece. A veure qui l'endivina. Nela, vine cap aquí. I l'altra distribució que presentaré aquest Domingo Linuxero està feta a Vall, al sud d'Espanya. És una distribució amb color verd oliva. Ja he donat una pista, I són una gent que tienen cuerda para rato, ahí en el sur d'Espanya. Un abrazo. Algú endivina quines són aquestes dues distribucions de Linux pel proper Domingo Linuxero? Mira, hòstia tu, aquell arbre i aquells núvols, això em recorda Lo que el viento se llevó, una pel·lícula. Merda, el meu gos ja l'està liant por ahí. Us deixo. A veure qui ho endivina. Una abraçada.